Dia 9 de 365 aprenent a tocar piano. Com sempre, comencem amb la pràctica de l'escala menor de sol, amb un ritme de shuffle i combinant-ho amb este petit lick que vam aprendre. Avui ho he fet ja a 120, així que bastant content. Respecte a la pràctica del blues, avui ja estic treballant amb les dues mans. He decidit ficar esta part de la pràctica ja que fallo. I la veritat és que tinc molt el costum de ficar justament les parts on millor em surt o on no fallo, en quan durant la majoria del temps estic fallant, no faig les coses bé, ja que és part de l'aprenentatge. Però la veritat és que estic molt animat, ja que en quan això em comença a sortir millor i a més velocitat em ficaré una cançó que aprendré en este curs, i la veritat és que és una cançó que m'agrada molt, una versió simplificada, però estic molt content. Per últim, la part de piano partitures de Music Hacks. He seguit practicant, com sempre, d'Estudi 2, aquest cop amb el background de l'orquestra, així que ens aprovem al concert, tot i que encara faig fallos. Aquí mateix, per exemple, també fico un altre exemple on fallo, així que bé, no és perfecte, però a poc anem millorant i anem pel bon camí. Així que no res, avui molt content i esperem que demà més i millor. Fins demà.